Encetem el darrer tram del programa d'avui aprofundint en l'origen d'un dels hospitals de referència de les Balears, com és l'Hospital General. Joana Salivelles, endavant, companya. Poc després de la conquesta de Mallorca, l'any 1229, es van començar a fundar ciutat i els seus voltants una xarxa de petits hospitals que, ja en el segle XV, acabaren constituint l'actual Hospital General per la unió de la majoria d'ells. Un d'aquests primers hospitals fou l'Hospital de Sant Andreu, a la plaça de Cort i Santa Eulàlia, i la seva història ha estat explicada després d'una exhaustiva investigació en un llibre de l'editorial Lleonard Muntaner amb el títol L'Hospital, la dona i el capellà. El seu autor és el professor de la Universitat de València, Carmel Ferragut, i el tenim ja en comunicació telefònica. Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Bé, moltes gràcies per dedicar aquesta estona al programa El Dia i Vetres Ràdio. Gràcies a vosaltres. Quan es va crear l'Hospital de Sant Andreu i qui el va impulsar? Doncs, com has comentat, és just acabada la conquesta de Mallorca, que un dels protagonistes, el comte del Rosselló i de la Cerdanya, el Nuno Sanz, decideix fer una cosa que ja era molt habitual en aquell temps a Europa, que era fundar, crear un hospital, deixar uns béns, diguem-ne, perquè aquest va ser un dels personatges, diguem, acabalats i més beneficiats, diguem-ne, de la conquesta. Doncs amb part del seu patrimoni decideix fundar un hospital, que és una gran obra, diguem-ne, de caritat en benefici de la seva pròpia ànima, no? I de la dels seus avantpassats, no? De la seva família. No sé, un poc més o menys així va anar la cosa. I qui serien els protagonistes del títol del llibre, La dona i el capellà? Sí, sóc conscient que el títol és una mica, pot sonar estrany, provocador. De fet, la part central, la dona, diguem-ne, és el motiu, crec, més rellevant. Per a mi va ser la clau, no?, d'escriure aquest llibre. És la descoberta d'un document extens de l'Arxiu del Regne de Mallorca, de la sèrie de la Governació, en concret, una mena de procés amb testimonis a propòsit de això, una dona que s'anomena Sibila, estem parlant de mitjà del segle XIV, que s'anomena Sibila i que està al capdavant de l'hospital, no?, de Sant Andreu, per un privilegi reial de Pere... Bueno, després li donarà per el cerimoniós, diguem-ne que... Perquè ella i el seu marit varen estar al càrrec de l'hospital abans amb Jaume III, encara amb la monarquia, amb la nissaga, diguem-ne, que governava a Mallorca, i posteriorment amb la conquesta de Pere el Cerimoniós de les Illes, continuarà d'una altra manera i rebrà un privilegi per a continuar de per vida sent la, diguem-ne, l'administradora i hospitalera, no? I això pot sobtar molt. A mi, de fet, de seguida em va cridar molt l'atenció perquè, clar, trobar-te una dona amb un protagonisme tan clar, no?, en una institució com aquesta... En aquella època... Clar, sobta, no? Però és que, a més, els testimonis que parlen al seu favor, perquè aquesta és la clau, jo el que trobava és que tots els que apareixien en aquell document, començant pels metges de l'hospital, parlaven molt bé d'aquesta Sibila i, per contra, parlaven molt mal dels capellans, dels clergues que havien estat tradicionalment administradors i que ho estarien també després, en algun cas, de l'hospital, perquè es quedaven amb les rendes, diguem-ne, o malmetien els diners de l'hospital i, per tant, bueno, aquella institució no podia desenvolupar bé la seva comesa d'atendre els malalts pobres, etc. I per això vaig posar aquests tres pols, no? La institució, sí, i les persones que estigueren al seu capdavant amb aquest contrast entre la tan honrosa, diguem-ne, labor desenvolupada per una dona i, per contra, aquesta crítica feta als clergues.
Això és la clau, això són les claus, diguem. Les claus. I la seu de l'hospital, podríem dir que seria on ara hi ha l'Ajuntament de Palma? Sí, a veure, si més no en una cantonada, perquè el que queda és una part de la, del que fou la capella de l'hospital. A més, hi ha unes fotos molt, molt, molt boniques, de, sembla que són de finals del segle XIX o principi del XX, que es conserven amb, amb ja la capella, bueno, en estat bastant ruïnós, però encara es pot apreciar, no?, on es conserva també aquella clau que ara crec que està, no sé si està a la biblioteca o a l'arxiu, no, no n'estic ben segur on ha anat a parar, perquè ho vaig llegir al periòdic fa un temps, que estava això, en una de les voltes, no? que i a més era l'emblema del Nuno Sanz. Bé, sí, aquell va ser el nucli, no? Diguem-ne, havia de ser un lloc petit, tal com el retraten, diguem-ne, els inventaris de béns que s'han conservat, havia ser això, un lloc bastant discret, i del que ha quedat aquella part, no? I com bé has dit, és posteriorment, en 1456, amb la unificació a l'Hospital General, a què s'incorpora també, i els seus béns, i per tant, l'antic edifici, no sé ben bé quin ús que li passaria a donar, però deixa de ser un hospital pròpiament dit. Estan parlant d'un hospital, però ens hem de situar en els segles XIII i XIV. Com eren llavors els centres hospitalaris? Val, doncs, ja diguem-ne diversos models. Al llarg del que és la geografia de la Corona d'Aragó, s'han estudiat, el professor Antoni Conejo de la Universitat de Barcelona ja va fer una tesi doctoral sobre l'arquitectura d'aquests centres, però molt sovint hem de pensar, perquè els hi havia per tot arreu, els hi havia a les grans ciutats, però també els hi havia als municipis més petits i fins i tot llocs que ni tan sols eren municipis, també pels carrers, no? En hospitals també hi havia de muntanya, hi havia una dispersió enorme, milers, no? El que ocorre és que una simple casa podia convertir-se en un hospital. Saps? Hi havia una sèrie de cambres de més grans habilitades, perquè normalment hi havia una cambra per a homes i una altra per a dones, o bé s'estructuraven en dues plantes, i hi havia una cuina, normalment hi havia un pati, amb drons, coses que tenien allà acumulades, amuntegades, no?, també amb eines per treballar al camp, perquè els hospitals solien tenir unes terres pròpies, no? Hi havia un celler on tenien els aliments per als malalts, clar. Havia una cuina molt important perquè clar, allí residien els malalts pobres, sobretot eren pobres. Sí. Malalt és una condició que també d'alguna manera se vincula a la pobresa, però vaja, en general són pobres, no? Gent necessitada o transeunt, gent que no té on anar a parar, no? I llavors això calia alimentar a d'elles que treballaven al centre, que no eren poca gent també, ni que alguns vivien habitualment allà i altres no. Si, per exemple, els metges no vivien a l'hospital. Acudien a fer la visita en el moment que corresponguera, o el barber a curar, a atendre el cirurgià a les persones, ja està, però no vivien allà. Però sí que vivia el matrimoni d'hospitalers, un home i una dona, que tenien, normalment era durant un any, la labor de mantenir aquell centre, de velar per la gent que estava allà i també recaptar fons de diferents maneres. I què va passar quan va morir Nuno Sanz? L'Hospital de Sant Andreu passa a ser gestionat per la Casa Reial. Com el va canviar aquest fet? Bé, doncs això és un fenomen, és decisiu, diguem-ne, perquè en la història de l'hospital, perquè de sobte, diguem, la gestió és directa des de la Casa Reial a través del governador, que delega amb algú, no?, amb uns hospitalers que van canviant. No sempre... a veure, normalment hi havia una diferència entre l'administració i l'hospital i els hospitalers. Hi havia un administrador que era el que controlava les rendes, el que cercava almoines, i els altres que estaven més per la labor, no? De, diguem, d'atendre, d'alimentar i tal.
Però en aquest cas el que va ocórrer és que progressivament, sobretot per el cerimoniós, que és un rei que viu una època molt dolenta, la segona meitat del segle XV, des d'un punt de vista econòmic, té unes despeses extraordinàries, va sagnar, això està molt estudiat, el regne de Mallorca ho va patir molt, les conseqüències, no?, de les seues guerres i tal, no? Aleshores, el que va fer és utilitzar l'hospital com a font per a través de les seues rendes, pagar favors, diguem-ne, a persones que l'havien ajudat, l'havien assistit, o amb els que d'alguna manera volia tenir una deferència o volia, no sé, per exemple, ho explique en un dels capítols, durant un temps són espunyats, és a dir, soldats que havien estat mutilats durant la guerra de Castella, que no tenien mans, i fins i tot alguns no tenien, i havien també amputat el nas o les orelles, gent que estava condemnada a viure de la caritat, que passaren a, diguem, subsistir gràcies a l'hospital. Alguns perquè les rendes se les varen transferir, o altres perquè passaren a ocupar el càrrec, heretaren aquell càrrec d'hospitaler, per exemple, que havia tingut Sibila. I, a més, altra gent que no vivia, que no s'havia estat mai a l'hospital, se li pagava, d'alguna manera, un salari o una donació que havia fet el rei a través de les rendes. I per això l'hospital començarà a patir molt aquesta situació quan falten diners per assistir els 20 pobres que s'havia pensat, que el fundador havia pensat que devien diguem ser la base, no? Sí. L'hospital arriba a tindre bastants més malalts, ja en un moment a principi, sobretot el segle XIV, les primeres dècades, hi ha molts malalts, molts més de 20. Però després la cosa es va deteriorant progressivament, les rendes cada vegada són menys i l'hospital ho patirà. I a mitjans del segle XV, l'Hospital de Sant Andreu i d'altres de ciutat traslladaren els seus malalts a l'actual Hospital General, això amb l'intenció d'unificar els serveis. Va ser un procés complicat, imagino que sí, no? Sí, a veure, les unificacions, per dir-ho així, perquè a veure, és un procés complex i que no a tots els llocs es du de la mateixa manera, no? Vull dir, la Constitució de l'Hospital General pot fer-se de diverses maneres. Però el que era habitual era que els petits hospitals dispersos per la ciutat, que tenien molts problemes de subsistència, que anaven molt curts de diners, no, diguem, per desenvolupar la seva labor, les autoritats acaben veient que la manera de, diguem, més raonable de tirar endavant la funció que tenien, no, era fer un gran hospital general. El primer gran exemple és l'Hospital de la Santa Creu de Barcelona, que és un hospital que es nodreix, no solament és que traspassen allí els malalts, és que el patrimoni també, és a dir, el patrimoni de Sant Andreu es passa a l'Hospital General. I per això es fan, per exemple, dos capreus amb tots els béns dels quals disposava l'Hospital de Sant Andreu, que passen a ser propietat de l'Hospital General. Clar, d'alguna cosa havia de viure i se centra, no? I en 1456, diguem, quan s'organitza tot això, clar, això implica també una sol·licitud al monarca, que el monarca ho autoritze, darrere fins i tot també hi ha l'Església, el papat ha d'emetre també la seva butlla per a autoritzar tot això. Clar, al final és un procés complex que implica traspassar béns, traspassar persones o no, construir un edifici. Clar, a més, l'hospital és un emblema de la ciutat. Un hospital general és com dir-ho així, és un reflex de l'entitat que té una ciutat, no? I arriba un moment que bé, a poc, entre els segles, sobretot al llarg del XV i en el cas de València, per exemple, ja en el XVI, es fan aquestes unificacions, no? Per diverses raons. Una és aquesta, no? Vetllar de la millor manera possible per l'assistència a un grup, a un contingent cada vegada més ampli de persones que tenen necessitats i que per a fer-ho adequadament veuen que aquesta és la fórmula.
Senyor Ferragut, vostè és professor titular de la Universitat de València, investigador de l'Institut Interuniversitari López Piñero, també forma part de l'equip de recerca de ciència PUCCAT de la Universitat de Barcelona. Per què el seu interès en aquesta història? En Mallorca, vols dir? A Mallorca, aquí, sí. Sí, a veure. Jo normalment m'he dedicat a estudiar... vaig començar amb documentació en general de la Corona d'Aragó perquè vaig estar bastant temps com a investigador predoctoral allà a Barcelona, no? A l'Arxiu de la Corona d'Aragó. I clar, això té una panoràmica de conjunt de tots els regnes, no d'un en concret. Després, el fet de ser de València i treballar així, clar, es va tendeix a utilitzar com a escenari l'espai que té més entorn, també perquè els arxius els tens més a la vora. Però a mi m'havia quedat, per influència del meu director, el doctor Lluís García Ballester, la impressió que a Mallorca hi havia unes fonts extraordinàries, no? No és que aquí no les tinguem, però allò estava bastant... Jo coneixia, clar, hi ha molts treballs públics de fa temps, d'Antonio Contreras Mas, que és un investigador que ha publicat moltes coses i d'altres, també, però em feia l'efecte per aquells comentaris que m'havia fet el meu director de tesi que allà hi havia materials que valia la pena explorar, no? I vaig fer una estada de recerca, un mes, a més tinc la sort de tindre un germà que viu a Son Ferriol, i això em facilitava el poder estar-me allà, i vaig estar un mes anant a l'arxiu i va ser molt productiu, i bé, una de les coses que vaig poder aconseguir en aquella estada va ser bona part del que apareix a aquest llibre. I del llibre de l'editorial Leonard Montaner, recordem el títol L'Hospital, la dona i el capellà. I avui n'hem volgut parlar aquí al dia amb el seu autor, el professor de la Universitat de València, Carmel Ferragut. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a tu. Bé, si em permets, només un detall. Sí, coedició. Sí? És una coedició de Leonard Montaner amb una editorial valenciana que es diu Afers, que solen treballar plegats en la publicació de llibres, no? Col·laboren, que està molt bé, i només així detall, No, perfecte, ho rectificant. Coedició, l'editorial Montaner i Afers. Moltíssimes gràcies, que vagi molt bé, molt bon dia. Molt bé, molt bon dia. Adéu. Adéu, adéu. Gràcies, Joana i Carmel, per aquesta entrevista. Soy fan de ti, de tu manera de vestir, de cada gramo de tu maquillaje. Soy fan de verte presumir. I amb aquesta cançó del grup Sidecars acabam el nostre programa d'avui. Es tracta de Fan de ti, una cançó que va popularitzar un anunci d'uns grans magatzems. I si voleu saber una curiositat, la veu del grup és Juancho, el germà del cantant Leiva. I precisament si veureu-se dels sortats que varen assistir al darrer concert de l'artista madrileny a Mallorca ja fa uns 2 anys, segur que vareu poder veure com Juancho l'acompanyà a l'escenari durant tot el concert. Fins aquí, com han dit, el nostre programa d'avui. Que passeu un bon dimecres. Porque sí, porque te pones tan presumida, es que me vas a arruinar la vida. Y que si lo digo yo, siempre me matan las despedidas, tan solo soy un espectador. Soy fan de ti, de tus vestidos carmesí, de tus excesos de equipaje, de que te arregles para mí. Soy fan de ti, de tus maneras de brillar. Eres un animal salvaje, de lo que dicen por ahí. No me